Avui entrevistem a la vicepresidenta del Partit Demòcrata Europeu Català, la Míriam Nogueras. Molt bon dia, Míriam. Molt bon dia. Gràcies d'acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Bé, aquesta entrevista era per parlar de política general, però evidentment aquests últims dies ha sortit la notícia, que no sé si coneixeu o no, de la vaga de fam per part de 4 presos polítics del Partit Demòcrata, justament, no? Tu que et vas veient amb ells, saps una mica com estan? Sí, mira, just ahir vam estar amb ells a la tarda. Sí que és veritat que ens van avisar que estaven preparant això i bé, com es va veure a la roda de premsa també ells s'han posat en contacte amb metges, amb nutricionistes, estan convençudíssims del que estan fent. De fet, ells mateixos diuen el greuge que estem patint és tan gran que la nostra protesta havia d'estar a l'alçada del greuge que estem patint. I una vaga de fam és una cosa molt seriosa, però ells ho tenen claríssim. De fet, ara s'hi han sumat el Quim i el Josep també. I bé, el que ells ens estan recordant cada dia i ens estan demanant quan hi anem és que sobretot l'objecte d'aquesta vaga és que és denunciar aquest bloqueig que pateixen del Tribunal Constitucional, i de fet hi ha dades que clamen al cel. És important que ja no tant la vaga de fam, però sí l'objecte d'aquesta vaga, aquesta denúncia del bloqueig del Tribunal Constitucional a la justícia internacional, s'internacionalitzi. El primer recurs que ells van presentar va ser el 22 de novembre del 2017, si no recordo malament, és a dir, fa més d'un any, quan la llei i la mateixa doctrina del Tribunal Constitucional diuen que són 30 dies els que tenen per resoldre. Tenim el cas de Blanquerna, per exemple, també, que condemnats i tot van presentar el recurs d'empara i en 4 dies el tenien resolt. El mateix cas de la investidura de Carles Puigdemont, malgrat un informe en contra dels lletrats, l'estat espanyol va bloquejar la investidura, va presentar el recurs al TC i en 48 hores estava resolt. Clar, els seus porten més d'un any al calaix. Això, evidentment, només té un motiu i és bloquejar que ells puguin accedir a l'única justícia que a nosaltres ens ha esdevingut justa, que és la internacional, no l'espanyola. Clar, perquè la manera d'alliberar aquests presos polítics és la justícia europea? Bé, de fet, clar, ells porten més d'un any a presó quan encara no hi ha hagut cap judici. Estan a presó preventiva. És evident que si això es posés en mans de la justícia internacional, totes les proves apunten a que aquesta gent no ha d'estar a la presó. Independentment de que això parteixi d'un sumari que és una absoluta farsa, plena de mentides i dissenyada i escrita per la Policia Nacional Espanyola i comprada per uns jutges, i recordo que a més un dels jutges que ho ha comprat té la defensa pagada a Bèlgica pel mateix govern espanyol, que s'ha gastat mig milió d'euros nostres per pagar la defensa d'aquest senyor. Per tant, és evident que el quadre és molt clar i estem convençudíssims que si això estigués en mans d'una justícia justa, els nostres companys no estarien a la presó, no hi haguessin passat ni un dia a la presó. El problema és que, clar, la justícia europea és molt lenta, internacional, i més lenta encara per culpa dels recursos no resolts del Tribunal Constitucional. Llavors, la pregunta és, hem d'esperar a que arribin tots els recursos a Europa, que poden passar 8 anys perfectament, o 6 o 10? Jo no crec que hàgim d'esperar i, per tant, que ens hàgim de conformar, però crec que és una de les vies que no hem de deixar. I hem de seguir apretant en tot el que puguem perquè això, si ha de ser a nivell internacional, es pugui resoldre, però evidentment això no vol dir que nosaltres aquí hem de continuar apretant perquè es posi el focus en aquesta injustícia i aquest maltracte, perquè al final jo crec que això és un maltracte absolut. Ells amb aquesta vaga de fam estan segurament donant tot el que poden donar per denunciar aquesta situació. Segurament és l'única manera ara mateix com ho poden fer, junt amb les defenses en el judici. Des de fora què podem fer? Bé, això sí que ens ho han deixat clar, ells ho fan per aquest motiu. És més, ells diuen, encara que resolguin al contrari de tot el que nosaltres ens puguem esperar. Que diguin que no, que diguin que, a més, si a més es pot canviar el codi penal, que el canviïn per encara apretar-los més.
però l'objecte és resoldre. Des de fora què podem fer nosaltres? Jo crec que el primer que hem de fer és organitzar-nos i ordenar-nos. I estem en això, però crec que és imprescindible i segurament ells no van fer això per fer-nos el toque a nosaltres. Ells han fet això pel tema del Tribunal Constitucional, però sí que crec que a nosaltres això ens ha de servir per pensar si ells estan fent això, poder que nosaltres espavilem, ens posem les piles. Clar, una mica això és entrant ja en el tema polític, no? Més enllà de les seves defenses, que són les defenses de tots, evidentment, no? Perquè els estan vulnerant per ser qui són i per haver fet el que han fet en nom del poble de Catalunya, però sembla que des que estan a la presó a fora ens hem adormit una miqueta políticament amb l'objectiu que defensàvem de l'1 d'octubre, no? Llavors, un any després i una miqueta més, com estem? Estem millor o estem pitjor? Jo crec que la paraula no seria dormit, Sí que és veritat que després de l'1 d'octubre i del 3, on semblava que, no? I jo que faig molt territori, la gent et trasllada això, és que jo l'1, el 2, el 3 ho veia tocar. Jo crec que tots vam tenir aquesta sensació, fins i tot el primer que va tenir aquesta sensació va ser l'estat espanyol, que ens va posar el rei el dia 3 a posar-nos el discurset aquest, que jo crec que és una de les seves grans armes i que aquell dia, al fer-la servir, el missatge que ens donaven era aquesta gent ho està fent possible, anem a treure el rei. I jo no crec que nosaltres no ens ho creguéssim, però sí que és veritat que... Ens vam espantar, potser. Sí, jo crec, més que espantar, clar, és que al final, ara mirem enrere, i en aquells moments els vam viure, no? Tot quan ho mires en perspectiva es veu diferent, aquells moments els vam viure entre una emoció, una indignació i unes ganes encara més de seguir empenyent, encara que estiguéssim fotent hòsties, però en realitat, al final, si mires en perspectiva, és que la Policia Nacional Espanyola, és a dir, aquells a qui nosaltres paguem perquè ens protegeixin, ens van hostiar, a tots. I quan veus les imatges, encara avui jo les veig i no et dono crèdit del que la Policia Nacional Espanyola ens va fer. Però això no ho podíem imaginar. Jo crec que sí que hi havia aquest escenari, evidentment estava sobre la taula, però era un escenari que estava com a la cua. Estem al segle XXI, Espanya forma part de la Unió Europea. Això era impensable que passés en un estat europeu, o que formi part de la Unió Europea. I malgrat sí que ens podíem imaginar que segurament ells no ens ho posarien gens fàcil, d'aquí a que ens hostien per votar, i després ve l'aplicació del 155, que aquí també jo sempre els hi pregunto allà i no et saben contestar. La política consisteix en una acció i una reacció. En aquest cas va haver-hi una acció que va ser que es va declarar la República de Catalunya, perquè nosaltres, a diferència d'ells, complim els mandats sorgits de les urnes. Acció. Reacció, aplicació del 155. Jo us dic, vale, t'ho compro. La reacció d'aquest estat va ser un 155. Un 155 versió preconstitucional, però bueno, és la teva reacció. Llavors, per què nassos? Després apliques el Codi Penal. Tu ja has tingut la teva reacció. La teva reacció política era un 155. L'aplicació del Codi Penal, que això fan les dictadures, que jo sàpiga, ningú més ho fa, l'aplicació del Codi Penal per resoldre conflictes polítics, està de més. És una acció absolutament dictatorial. Ja has castigat, o ja has donat la teva resposta política a una acció política. Per tant, això està de més, que és l'empresonament dels nostres companys, i aquí sí que m'agradaria recordar també per tots aquells que ens culpen que els fatxes han despertat, les denúncies que han portat els nostres presos a la presó, els nostres companys a la presó, les va iniciar Vox i ningú va qüestionar Vox. És més, tots es van sumar a Vox, tots s'han manifestat en Vox. Aquesta gent ha homologat en aquest partit fatxa. I fatxa, quan dic fatxa, ho dic amb totes les paraules majúscules, negrites i subratllades. Et llegeixes el programa electoral d'aquesta gent i el primer punt és dissoldre l'autonomia catalana. La gent ha votat això, clar. Eliminar les policies autonòmiques. I la gent ha votat això, la gent ha votat, ha guanyat la por ellos. I tota aquesta gent que ara s'està queixant són els que han alimentat aquesta gent. És més, els nostres companys estan a la presó per ells. Tornant a l'1 d'octubre, per què no es va defensar, llavors?
El què no es va defensar? El mandat Jo crec que sí que i es la va defensar. república. Crec que es va defensar, però aquí jo crec que tots hem de fer autocrítica. I quan dic tots no només parlo dels polítics. En aquell moment els que estaven al capdavant van decidir el que van decidir, segurament, i alguns ja ho han dit, doncs potser es van equivocar. Però bé, l'autocrítica està feta i jo crec que tots han pres molt bona nota, tots hem pres nota i crec que aquí també els ciutadans hem de fer la reflexió de... I aquí no vull dir que facin o no facin una cosa, El que crec que tots hem de fer la reflexió, ciutadans i polítics, fins on estem disposats a arribar. Vist que l'estat espanyol no té cap límit en les seves actuacions i segurament està disposat a tot per defensar aquesta unitat territorial estupenda d'Espanya. I jo crec que abans d'anar-nos flagelant i apunyalant-nos uns als altres, els que al final volem el mateix, hem de fer una reflexió seriosa de fins on estem disposats tots a arribar. Segurament, segur que és veritat, no? Que s'ha de fer aquesta reflexió d'on estem disposats a arribar cadascú, però també possiblement encara hem de fer la reflexió conjuntament, tots els agents polítics i tal, d'on estem actualment, no? Perquè a vegades sembla que no ens trobem en aquest espai. Som república, no som república, el govern és un govern a l'exili o no és a l'exili, hem d'actuar com a república, hem d'eixamplar la base perquè encara som una autonomia, però volem fer la república no se sap quan, no? I segurament encara estem en aquest punt. Vull dir que a vegades quan parlem, jo en aquestes entrevistes, quan pregunto a diferents representants com tu de les formacions polítiques on estem, és precisament per això, perquè sembla que no ho tenim clar entre tots nosaltres, no per autoflagelar-nos, sinó per saber exactament on estem i quins punts de cost o de partida podem trobar ara mateix. Jo crec que estem on mai havíem estat. Sí que és veritat que el darrer any hi ha hagut molta confusió, s'han presentat 4 candidats per la presidència de Catalunya quan ja en teníem un. Crec que el 30 de gener cap de nosaltres va estar a l'alçada, perquè jo crec que el 30 de gener hauríem d'haver investit a Carles Puigdemont, que és el president legítim, aquell que teníem i aquell que vam tornar a escollir el 21 de desembre. Però malgrat aquest any on hi ha hagut confusió, on segurament la sacsejada del 155, que ha fet moltíssim mal a tots i ens ha sacsejat a tots, ha fet que hàgim tardat a posar-nos dempeus un altre cop, a situar-nos en aquest tauler de joc en el que estem, però insisteixo, crec que estem molt millor que abans. Crec també que... Però no hi ha acords, diguem-ne. Sí, jo crec que cada cop més n'hi ha més, però és veritat que cada un des de l'espai on està... Es veuen discussions entre PDeCAT i Esquerra, entre Junts per Catalunya i Sí, Esquerra, però dintre de PDeCAT. L'altre dia el conseller Lluís Puig deia una cosa que dic, és que té tota la raó, i quan li preguntaven sobre això, és que us discutiu, PDeCAT, Esquerra, ell va dir, és que aquestes dues formacions mai s'han portat bé, o sigui, no és ara, no ve d'ara, mai, sempre han estat rivals polítics. Però malgrat han estat sempre rivals polítics, ja fa uns quants anyets que anem junts de la mà per assolir aquest objectiu comú que tenim, malgrat les polítiques en les que creiem algunes són molt diferents. Per tant, que hi hagi disputes entre dues formacions molt diferents, per mi no és notícia. I més quan estan juntes en aquest camí intentant i fent esforços les dues per posar-se d'acord. Partint d'aquesta base, la nostra responsabilitat és efectivament posar-nos d'acord, que jo crec que... Hi ha taules ara mateix de negociació per veure què es fa en el judici o per veure què es fa aquests dies en la vaga de fam. Sí, jo crec que el que s'ha aconseguit aquestes darreres setmanes és poder fer això, poder fer efectives aquestes assegudes, per mirar d'analitzar una mica la situació, que cada un dels agents o actors polítics pugui donar la seva visió. Jo crec que aquesta visió cada cop està més a prop. De fet, jo celebrava també ahir que amb el tema del diumenge de les andaluses alguns ja diguessin que la república és més necessària i més urgent que mai, que fa
molt temps que molts ho diem, i de fet és el mandat que tenim de les urnes, ja no només de l'1 d'octubre, sinó del 21 de desembre. Creus que anirem per aquí, doncs, o que alguns intentaran aprofitar això no, hi ha un tema, per donar suport a Sánchez, no. en combatre Vox i el feixisme i tot això? No, segur que hi haurà, bueno, de fet ja Podemos ja apreta en aquest sentit, més que el PSOE, jo crec que és Podemos que ens apreta en aquest sentit, però al final jo el que els dic a ells és nosaltres som els demòcrates, som els que estem fent peticions totalment legítimes, no estem convocant a cap guerra ni demanant que es mati a ningú, estem demanant decidir el futur polític del nostre país. A més comptem amb un gruix majoritari al país. Jo aquests que han comprat el relat de que som el 47 els demano un referèndum on digui que som el 47, no n'hi ha cap, per tant tinc un que es diu 1 d'octubre i que aquí som més del 90, però per tant no comprant aquest relat de que som el 47 i que som el gruix majoritari, no hi ha cap projecte polític a Catalunya que aglutini tanta gent com el que aglutina la República, partint d'aquesta base, i que més com ho hem fet, que és de manera democràtica, que l'únic que hem fet ha estat posar paperetes, llaços i reclamar sense violència el nostre legítim projecte, dir-los que nosaltres no som els que ens hem d'ajuntar amb ells perquè ells puguin solucionar els seus problemes. Jo crec que el millor missatge que podria donar el govern espanyol avui és acostar-se als demòcrates que som nosaltres. Acostar-se a la democràcia i trobar una solució política per a un conflicte que és polític i que els nostres veïns d'Escòcia han resolt estupendament, sense divisions ni sense fractures. Aquí ens ven aquella fractura, però a Escòcia van fer un referèndum, el resultat va ser absolutament ajustadíssim i l'endemà aquell dia passa any empeny i no passa res. I aquí se'ns està venent el mantra que per pensar diferent estem trencats. Llavors jo el que convidaria a aquesta gent que ens diu que ara els hem d'ajudar ells a aquesta situació, en part, ells en són corresponsables. Nosaltres ja fa un any i mig que patim a Vox, no és un put ara. El diumenge no va aparèixer Vox, fa un any i mig que el patim els ciutadans de Catalunya. Són uns dels responsables de que els nostres companys estiguin a la presó. Per tant, jo el que convido és que ells facin una reflexió i en comptes de seguir mirant-se el melic i intentar que nosaltres fem el que ells volen que fem, que facin el gir ells. Ara estan girant cap a la ultradreta, tenen l'opció de girar cap a la democràcia, que sí, crec que sí que hi ha hagut uns actors que han demostrat fer les coses de manera democràtica són precisament els que demanem, que ja no parlen només d'independentistes, perquè el 80% dels ciutadans de Catalunya creuen que això s'ha de resoldre amb urnes. Tu que estàs a Madrid, ets diputada a Madrid, has notat molt el canvi Sánchez-Mariano-Rajoy o no tant? En les formes sí. Si em poso a mirar, encara que sigui amb lupa, les accions, no. Per tant, ha valgut la pena donar el suport al canvi de govern? Jo crec que no podíem no fer-ho. No podíem no fer-ho perquè governava el Partit Popular, perquè la repressió era inacceptable i brutal, sense oblidar que aquesta repressió estava avalada pel mateix PSOE. Jo soc de les que penso que són estructuralment molt semblants, encara que uns siguin de dretes i uns d'esquerres. Fins avui a mi m'han demostrat que són bastant semblants. El que passa que jo crec que nosaltres hem de mirar de no equivocar-nos i evitar de blanquejar un govern que es digui PP o es digui PSOE segueix amb la repressió i segueix tenint els nostres companys a la presó i a l'exili, segueix sense poder deixar-nos complir el mandat del 21 de desembre. Parles molt del que creus. Ara voldria preguntar què creu el Partit Demòcrata. Bé, perquè hi ha moltes veus diferents. Hi ha moltes veus fa pocs dies Carles Campuzano, company teu a Madrid, deia que s'havia de renunciar a la unilateralitat, que l'única via era el diàleg. No sabem per què en conjunt. On està el Partit Demòcrata? Jo crec que nosaltres, com abans parlava d'aquesta sacsejada, el partit també, evidentment, l'ha patit. I crec que és dels que més l'ha patit, perquè més és un partit que fa 2 anys va decidir actualitzar-se i va decidir fer-ho en un moment de revolució social. Per tant, no és fàcil. I jo crec que nosaltres aquí estem intentant ordenar-nos, però sí que, en aquest sentit, jo quan la gent parla del Partit Demòcrata
sempre demano, ostres, no mirem les declaracions individuals, perquè al final aquí hi ha unes ponències i uns estatuts que deixen molt clar que nosaltres no descartem cap via, i cap via també vol dir la unilateral. I també els estatuts i les ponències deixen molt clar que nosaltres estem absolutament alineats amb Carles Puigdemont, amb el projecte de la República, i per tant jo demano molt a la premsa que si hi ha gent que fa declaracions que no s'ajusten a això, que es posin en nom d'aquesta persona i no del partit. Les coses que tenim més properes són les eleccions municipals. Òbviament, el judici dels presos hem d'estar molt pendents, altres accions de govern, però les eleccions municipals seran importants. Estan sorgint moltes candidatures. Neus Munté serà candidata del Partit Demòcrata? Bueno, Neus Munté ja és la candidata perquè va sortir d'unes primàries. Tothom diu que no, però ja ha continuat fent campanya. La Neus per mi és una persona brillant, amb un capital polític excepcional, i ella mateixa és la primera que no descarta poder fer una llista molt més transversal i molt més diversa, i estan això, i estan treballant. És possible que hi hagi alguna mena de... Jo estic convençuda que hi haurà una llista potent. Crida, Junts per Catalunya... No, bueno, jo crec... Mascarell, perquè Mascarell tampoc sabem ben bé d'on surt, si surt de la Crida o del seu compte, o de Junts per la República. Més... no diria un projecte personal, però no és el candidat a la Crida. Però bueno, això al final, la Crida té un congrés el dia 19 i la Crida es consolidarà com el que s'hagi de consolidar el dia 19. Per tant, jo crec que avui tots els que parlen de la Crida al final és, bueno, estem esperant el dia 19 a veure què passa, i per altra banda, Mascarell, la Neus i en Quim Forn ja van acordar poder fer alguna cosa junts. Ara veurem, bueno, potser ell s'ha desmarcat una mica, però penso que jo crec que s'acabarà fent una cosa conjunta, unitària i potent. Serà el preludi del que pugui acabar passant en aquest aquest espai polític que ara té tantes sigles, no? Bueno, sí, perquè al final és una mica sociològicament, no? Doncs hi ha el Partit Demòcrata, Junts per Catalunya, i després s'ho ha quedat el Partit Demòcrata, Crida, però... Jo la Crida la posaria a part, jo crec que la Crida és una cosa que molt més àmplia i que abarca molt més. Sí que és veritat que hi ha aquest espai Junts per Catalunya, Partit Demòcrata, que jo crec que és un espai en el que el 98% dels que formem part de Junts per Catalunya i Partit Demòcrata ens hi sentim representats. Llavors jo crec que hem de ser capaços d'això lligar-ho i fer un espai amb aquest sol nom, que jo crec que Junts per Catalunya és una marca potent. De fet, els nostres candidats es presenten com a Junts per Catalunya o Junts pel municipi al qual representen. Per tant, és una marca que tots reconeixem com a guanyadora, i a més és una marca que té un líder indiscutible, que és Carles Puigdemont, i tots els nostres alcaldes i alcaldables es presenten amb Junts per Catalunya. Per tant, és evident que tots anem cap aquí, i és important que nosaltres siguem capaços d'ordenar aquest espai. I estem en ello també, però clar, tenim tants i tantes feines que... I llavors jo a la Crida el veig un paraigües molt més ampli. Espero que el dia 19 quedi molt més clar què és, però jo ho entenc com un paraigües en el que Junts per Catalunya, aquest espai que tu parles, que és molt transversal i divers, hi ha de ser, no tant com a eina política, sinó la gent que el formem, i també crec que hi ha de ser la gent de Demòcrates per Catalunya, hi ha de ser la gent de reagrupament, votants d'Esquerra, votants de la CUP, per què no? És un paraigües molt més ampli que té un objectiu, i és aconseguir aquesta unitat i aquesta força que crec que és necessària per seguir guanyant batalles. Creus que pot haver, o tot això pot provocar un partiment un trencament dins del Partit Demòcrata? És a dir, que una part vagi més cap al que pugui ser la Crida, o un independentisme més desacomplexat, i una altra part acabi fent una candidatura amb el Santi Vila, per exemple? Jo no ho crec. No ho crec. Crec que en la gran majoria de sectors el que respira és ganes d'anar units. I penso que si algú no ho veu tan així o preferiria fer una candidatura amb Santi Vila, si hi ha algú és una minoria absoluta.
bueno, són aquell símil que vaig posar del vinil i dels smartphones, no? Els vinils, sempre hi haurà un públic específic pels vinils, però avui tothom escolta música en smartphone i el gruix d'aquest espai escolta música en smartphone, i si hi ha alguns que es volen quedar amb el vinil, perfecte, però crec que són una molt minoria. Doncs ara la gent estem un punt desconcertat, avui ens has clarificat moltes coses i t'ho agraïm. Què hem d'esperar a la gent o què ens demaneu a la gent, no? Què hem d'estar alerta, què hem de fer, quins deures hem de fer, perquè també demanem molts deures als polítics, però bueno, la gent també tenim responsabilitat, clar. Jo sempre demano dues coses. Una, la primera, confiança. No conec a ningú que estigui en el pinyol de tot aquest terratrèmol que no s'ho cregui. Encara que hi hagi matisos, que algú digui alguna frase que un altre pugui malinterpretar, tots els que hi som tenim un objectiu comú, que és la república. Per tant, jo demano confiança. I l'altra cosa que també demano és que també la gent sigui capaç, nosaltres ho fem, però al final tots som iguals. Jo puc dedicar-me a això ara, però jo sóc igual que tu, i el que jo pugui imaginar-me o pensar-me, tu també pots fer-ho. Per tant, jo també demano que la gent sigui molt proactiva, que la gent no només s'organitzi, que ja ho fa. Jo crec que això ho hem fet molt bé i crec que hem de recuperar des de les entitats ANC i Òmnium, recuperar aquesta organització, no? Jo sempre poso l'exemple del Vinessa, el que van fer en Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart aquell dia per mi és de 10, i jo crec que hem de tornar a ser capaços des de la societat donar aquella imatge, no només donar la imatge sinó fer efectiva aquella imatge i ser capaços d'organitzar-nos i també sobretot ser això, proactius. Ets optimista? Soc molt optimista, de veritat t'ho dic. Doncs moltes gràcies, Míriam Nogueras, per aquesta entrevista.